una nova festa, fruit d'un programa promocionat pel Centre de Promoció de la Cultura Popular i Tradicional Catalana de la Generalitat de Catalunya i està gestionat per la Fundació Societat i Cultura. Farà la presentació la Mariona, que és la representant de l'empresa Fusi, que són els que realment han estat coordinant tots els tallers per la festa i que la millor que ningú us podrà explicar com ha anat aquest programa. Bona tarda, gràcies per venir. Primer de tot el que voldria fer és felicitar a tothom que ha participat en aquesta festa, totes les entitats de Castellbell, l'Ajuntament. El programa vam rebre doncs, des de Serveis Territorials una proposta per fer una festa de nova creació entorn al Lluert i per celebrar el Dia Mundial del Medi Ambient, que és demà, i fer una miqueta doncs, tot el procés a partir de la idea inicial doncs, entorn de Castellbell, doncs s'han elaborat diversos tallers, que sabreu, alguns d'ells doncs, heu participat, el d'escriptura, d'on va sortir la llegenda del Lluert. A partir d'aquesta llegenda doncs, es va fer una adaptació per un guió més teatral, es van fer uns tallers de teatre, veureu una miqueta el resultat doncs, aquest vespre, i també paral·lelament s'ha fet un taller de vestuari reciclat per seguir una mica amb la sintonia, doncs, tota la filosofia del projecte. I bé, des de Fusi, des de Tallers per la Festa, felicitar-vos, encoratjar-vos a seguir amb aquesta iniciativa perquè considerem també des de Serveis Territorials doncs, que és una iniciativa molt interessant. I ànims, i us deixem un espectacle i amb la llegenda del Lluert. Gràcies. Get out.
Sí que plou, sí. Veus? I ara què farem? Sí, no m'arregueixeu més, que us explicaré una cosa que va passar quan jo era petita. Ens vam llevar al matí per anar allà dalt dels cotxets. Havíem d'anar d'excursió aquell dia. Sabeu on dels cotxets, oi? Eustàquia! Sí! Filomena! Sí, Sant Antonio! Ai, que ha vingut la Metge! Sí! I la Ramona? Sí. Molt bé, esteu preparades? Sí! Sí. Que jo li parlo! No vull baralles fins que arribem a dalt dels cotxets, eh? No! Fem-hi! Na, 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 na. I mentre les nenes anaven d'excursió cap a la muntanya dels cotxets, la gent estava tranquil·lament sentada al casino jugant al dòmino. Mentre ells estaven jugant al dòmino, se va sentir, dalt de la muntanya dels cotxets, un gran soroll. Era un soroll de tormenta, quan el poble veia un sol espaterrar. Llavors, també van sentir, molt més enllà, el soroll que ens semblaven de les campanes de Sant Anna. La gent del poble es va quedar molt sorpresa. El soroll de les campanes, el tro a dalt de la muntanya dels cotxets, es van espantar. Les nenes havien anat d'excursió i no sabia què podria passar. Què havia passat amb les nenes i què havia passat amb el mestre Antoni. Per tant, tots junts s'hi aniran a anar. Mentre tots s'estaven abraçant, en Sec, una de les nenes, va sortir corrents i cridant. Ah! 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 Es va donar compte. Era un lluert. Però no era un lluert normal. Els lluerts normals tenen uns colors molt vius i són molt màfics. Aquest lluert estava en uns colors com molt fosos i com molt apagats. Aquest lluert semblava que estigués lluit. Ens el vam mirar perquè semblava que el lluert ens volia dir alguna cosa. Estic molt trist! Mireu com m'ho pensà tot això! He trencat un tot a l'aigua! Els meus fills han marxat! Tu m'ho quedat sol! Davant la crit que ens feia aquest lluert, la gent de Castellbell ho va entendre. I per això ell estava trist i per això ell havia perdut els colors. I el que van decidir entre tots va ser posar-se a netejar els boscos. Clac! Clac! Clic! Clac! Clac! Clic! Clac! Clac! Clack, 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 cl
Valencià. Crac! Quim! Crac! Xic! Ei! Collons! Això s'acabarà! S'acabarà! Doncs sí! Visca! Visca!